Gràcies, diputat. Per respondre a la pregunta té la paraula el president de la Generalitat. Sí, gràcies, diputat. Ja sabem que l'Estat espanyol ja fa molt de temps que intenta guanyar als tribunals allò que no guanya en la política. I insisteixo, la primera institució republicana és la voluntat popular. La voluntat popular s'ha de respectar per damunt de tot i no pot ser que es continuï judicialitzant la política. Hem tingut dos bones notícies aquesta setmana, certament, ho remarcàveu, la posició de l'advocat de la Unió Europea sobre l'adquisició de la condició d'eurodiputat del vicepresident Oriol Junqueras. Em sembla una notícia excel·lent. És una notícia que, a més, ha de condicionar naturalment també la situació del president Puigdemont i del conseller Comín i, per tant, que ens obre allò que nosaltres estem demanant, que és que s'apliqui la justícia. No? Clar, justícia espanyola ja s'ha convertit en un oxímoron, però justícia europea sí que té sentit. És allà on podem guanyar la partida i és allà on ens hi adrecem. Certament, fèieu referència al judici que jo tindré dilluns. La veritat és que inhabilitar un president doncs, per escollit democràticament en aquesta cambra per una instrucció irregular d'una junta electoral sobre una pancarta és probablement una de les accions més ridícules i desmesurades que s'han fet en la persecució que ja podem qualificar de delirant a l'independentisme. Jo confio que el Tribunal Superior de Justícia faci prevaldre, ho he de confiar, és la meva obligació, he de confiar-hi, faci prevaldre la defensa dels drets i llibertats per davant de tot, perquè no hi ha causa petita en la defensa dels drets i llibertats. Ho estem veient tots aquests dies, no? Hi ha causa petita. La llibertat i els drets es guanyen metre a metre, centímetre a centímetre. I si cedim en alguna d'aquestes accions en les que ens volen que cedim, no guanyarem. La llibertat és una conquesta i és una conquesta de tots plegats. Per tant, jo defensaré fins a les últimes conseqüències els drets i les llibertats de tothom. De tothom. Perquè si no ho fes jo no podria ser president d'aquest país. I si la pregunta és, una altra vegada, la vaig fer a Madrid i la torno a repetir, quanta democràcia és capaç d'assumir l'Estat espanyol? Estem en el segle XXI, a l'any 2019, a punt d'entrar al 2020. Com hem arribat a aquesta situació per una qüestió democràtica i de respecte als drets i llibertats de la gent? L'Estat s'ho ha de preguntar. Hi ha una possibilitat ara doncs, de que l'Estat efectivament s'ho plantegi, veurem. Gràcies.